Esmorzarem avui o dinarem? On estem avui? Estem en el Pavado. I a quin restaurant anem? Al restaurant de l'esmorzar. El Anem Casa al Nova. restaurant Casa Nova del Val. I què anem a almoçar avui, Arnau? Pues això ja sí que lo que mos traguen. Sí. Sorpreseta. No fem més En que el vídeo ho podreu veure. I jo el que volia dir, Arnau, és que Vols dir? ara tenen 3 segons la gent per a donar-li like i compartir el vídeo. Doneu-li ahí baix. Vale, 3, 2, 1, ale! Bueno, Borja, ¿qué vamos a almorzar hoy? Vais a almorzar, mira. Un casaduro, ¿vale? Que es solomillo de cerdo con queso de cabra a la plancha y pimientos verdes. Un casa angus, pero vamos a hacer como una brascada, pero con entrecot de black angus. Un casa nova especial, que es el bocadillo de la casa, con huevo. Y un caballo ganador, que es solomillo de potro. Le vamos a poner también 2 huevos, ¿vale? Em sona bé a cau d'orella, et fa somriure, alegrar-te aquell matí va ser el millor regal que mai faré. Este local està tot guapo. Mireu l'ambientació que té. Mireu on ens han posat. Estem ahí... Cada respectant les distancias de seguretat. Ahí, ahí. Un metre i mig entre cadascú. No, però el local està molt xulo, I tan tipo elegant, rollo madera, saps? I la camiseta de l'Arni de la Roach. Jo crec que ja no queden dins de la web de la Roach. Si volen que mos sobornen, que mos sobornen. Que m'ha ficat, tio. La Anita Pelay, fes una toma de com fiquen la cervesa. Se la va a veure. Un pollo pelayo. Què has fet ahí, tio? Això que ha sigut? Sepia del Mediterráneo y chipirines a la plancha. Mireu, així fiquen lo que és la sèpia, ¿vale? I pel costat posen chipironeig. En un poc d'oli, per damunt, i de salsa meri. Això du formatge de cabra, parmesano, creïlles, bacon, ou i ja no sé què més. I nata, i tomaca, i formatge de cabra en planxa. Quin espectacle, Espectacular, no? Continent en pla de corral. Espectacular. Mireu les querilletes per així. Fuà, mireu quina pinta que té. Entre la tomaqueta i la yema. Està espectacular, El primer bocadillo, caballo ganador, solomillo de potro, súper tierno, 2 huevos fritos, patatas fritas y ajitos tiernos, ¿vale? Mireu quina pinta que té. En el potro per baix. Caballo ganador. No sé si serà guanyador, però té una pinta. De potro. Solomillo de potro, Mireu, els sabors. Este porta pernilet, pimentó per damunt verd i per baix és entrecot de black angus. Així tenim un filet de porc duro, que és una espècie de porc, en formatge de cabra a la planxa, pimentó verd i pa. Però Pelayo, això està mirant-ho, no? Ahí. Estava llegint-se la xulleta. Ahí Arnau treballant. No sé, però està molt bo. Està bo, Pelai? Porta pimentó, formatge de cabra i crec que és el porc, de no? porc, cerdo. Aquí tenim 2 entrepans, no, Pelayo? Dos. Avui tenim uno més. No sé, per aquí és este. Este per aquí és? este. Vean seguidors. I vinga, el primer que vinga que se la porta. Pues mireu els sovets estos. Estan ahí al fons. Molt bo. Este és el de potro, solomillo de potro, que en dos ouets que li han picat per damunt, baix porta creïlles i tendres. Com està el pa, Arnau? Molt bo. Este és el que porta la trufa, ¿vale? És de carne de caballo o de ternera. De ternera en trufa, salsa de trufa. A veure, En formatge. de bona pinta, És una mayonesa de trufa i se nota el sabor a trufa en companyia del formatget i Li dona un bon sabor. la carn està molt tendra. Així tenim l'entrepà de la casa, Que és el que porta Black Angus, no? entrecot de black angus i després que du pernilet, pimentó i cebeta. El pernilet està tostadet, li dona un puntet molt cruixent i la carn és de molt bona qualitat. Atenció, perquè Borja ens porta per així el postre. Os hemos traído un trozo de galleta cookie con trufa,
tenemos una de queso con arándanos, tenemos bizcocho con almendra y un poquito de crema, y tenemos de Kit Kat. De Kit Kat. Vale, yo me quedo en la de cookie. Jo la he quitat, Molt bona pinta, Pues jo provaré totes. Esta la de Kit Kat. Vaig a pillar un tros de Kit Kat. Un poco de nata. Vale, vaya. Buah. Es una bomba, Porta chocolate per baix, tio. Això no és base de tortada ni res. És chocolate pur, tio. En Kit Kat llevo això, tio. No, pero a tu no t'agrada, no? Quina barbaritat. M'ho m'ha entrat una taque d'algo. Dame un trozo de cookie. Podràs o que ja anava? Que no tan molt la cookie. De cabró, deixeu-me agua, se va així. Lo que soy es para tú. És suau. No, bona. Estimem i lluitem per la nostra llengua. Hem de comentar que en este lloc els cremalls són tipo tanga, en veritat. La nostra llengua cantem. Estimem i lluitem. Bueno, Borja, ¿y qué vamos a hacer esta semana? Pues mira, vamos a poner en marcha un sorteo de un almuerzo. Hay que compartir el vídeo de la visita de la ruta y etiquetar a una persona para que vaya compartiendo también. Y bueno, pues es un almuerzo gratuito en el restaurante Casanova. Ahí, ya sabeu, si voleu almorzar de categoría, en el bar-restaurante Casanova, en Albal. Un día editaré yo un vídeo, ¿verdad? Vale, edítalos tú. Es un poco de truco ahí. No, ja està, ja està. Me ha caído luego. T'ha caigut l'ou? Gratuito. Y tenemos que... Toma falsa. Esto no...